Quant de temps que no passava per aquí, oi, estimats oients? Doncs bé, he decidit tornar i deixar alguns vídeos preparats d'aquests que m'agraden, vídeos, podcasts, etc, perquè m'escolteu quan tingueu temps. En tot cas, avui parlarem del misteri de la natalitat. Ja sabeu, les dades de natalitat tenen una propietat extraordinària. Cada vegada que apareixen, milers de persones es converteixen instantàniament en experts. Demògrafs, economistes, sociòlegs, filòsofs i, sobretot, comentaristes de xarxes socials. La transformació és fascinant. Només cal publicar una notícia sobre la baixa natalitat, sobretot aquí a Catalunya, perquè aparegui una legió de persones disposades a explicar què està passant. Segons elles, el problema és molt senzill. Els joves no volen tenir fills. Fi del debat, que resolt. Ja podem tancar la investigació. Al cap i a la fi, és una explicació elegant, compacta i còmoda. I, sincerament, equivocada. Perquè mentre escolto aquestes anàlisis, sempre em passa una cosa curiosa. Miro qui les formula i descobreixo una quantitat sorprenent d'homes profundament preocupats per la natalitat que no tenen fills, o que els van tenir fa 20, 30, 40 o 50 anys, en una Catalunya diferent, en una economia diferent, en un mercat immobiliari diferent, en un món que, senzillament, ja no existeix. I això no és una crítica, és una observació, perquè resulta complicat explicar a una persona de 30 anys que hauria de formar una família quan ni tan sols té clar si podrà pagar el lloguer el mes vinent. Resulta complicat parlar de natalitat quan una habitació compartida costa més que una hipoteca sencera de fa una generació. Resulta complicat construir un projecte de vida quan el projecte més ambiciós que et permet el mercat laboral és arribar viu a final de mes o a fer la compra setmanal. Però la culpa, aparentment, és dels joves, sempre és dels joves. I aquí és on la conversa es torna interessant, perquè els biòlegs fa dècades que estudien què passa quan una espècie viu sota estrès crònic, quan els recursos escassegen, quan desapareix la seguretat, quan el territori es torna inaccessible, quan la supervivència consumeix tota l'energia disponible. Doncs, evidentment, la reproducció cau. No és una ideologia, no és una moda, no és una campanya de màrqueting, és biologia. Perquè l'organisme interpreta que aquell no és un entorn adequat per portar-hi una nova vida. I aquesta resposta, sobretot per tots aquells i aquelles que els encanta parlar de biologicisme, apareix en espècies molt diferents, ja siguin mamífers, ja siguin primats, ja siguin rosegadors, ja siguin elefants, ja siguin ocells, ja siguin rèptils. La natura és sorprenentment consistent en aquest aspecte, però nosaltres hem decidit que la nostra situació és completament diferent, oi? Per alguna raó, hem construït una societat on cada vegada és més difícil accedir a l'habitatge, cada vegada és més difícil assolir estabilitat econòmica, cada vegada és més difícil planificar el futur. I després actuem sorpresos quan la natalitat baixa, com si fos un misteri, com si fos un fenomen paranormal, com si calgués reunir un grup d'experts per investigar-ho i pagar-ho amb diners públics. La pregunta real no és que les persones, o per què les persones tenen menys fills. La pregunta real és com és que algú esperava el contrari. Hem convertit l'habitatge en un producte d'inversió, el temps lliure en un privilegi, l'estabilitat en una raresa, el descans és una activitat gairebé subversiva. I a sobre hem construït una economia que exigeix rendiment constant, disponibilitat constant i adaptació constant. I després observem que les persones tenen menys energia, menys seguretat, menys capacitat per construir projectes a llarg termini i menys salut. Realment algú troba el resultat sorprenent? Perquè jo diria que el sorprenent seria el contrari. El sorprenent seria que una generació que viu sota aquestes condicions decidís massivament reproduir-se. Això sí que mereixeria titulars. Això sí que seria extraordinari. Per tant, la propera vegada que llegiu un article sobre la baixa natalitat i algú us expliqui que el problema és de les noves generacions que no volen tenir fills, potser val la pena reformular una pregunta incòmoda. No és el que està passant amb les persones, sinó què està passant amb l'entorn. Perquè quan una espècie comença a renunciar al futur, potser el problema no és l'espècie, potser el problema és el món que hem construït al seu voltant, i aquesta, sospito, és una conversa que molta gent prefereix evitar.